El Mont de les Falles està vivint una situació anòmala. El coronavirus ha fet que les poblacions vagin una a una manifestant de com van a celebrar les falles, o en aquest cas, de com no van a celebrar les falles que s'ajornaren un 14 de març, dia que el govern va declarar l'estat d'alarma. Anem a parlar amb Jaume Boigues, president de la Junta Local Fallera d'Alzira, perquè tot just ahir aquesta associació, aquesta Junta Local, va prendre la decisió d'ajornar les falles. Jaume Boigues, benvingut a Ribera Televisió. Moltes gràcies. Jaume, conta com s'arriba al consens de que les 35 falles, com s'ha fet la votació, és a dir, quina és la forma per arribar a la decisió que heu pres? Vale, com tots sabem, el dia 14 se paralitzaven les falles i tot el món volia, entonces, en aquest moment, que les falles, tots volien que posem una data per celebrar les falles i totes les coses. En companyia de la meva junta local, els meus vicepresidents, i en comunicació amb l'Ajuntament, decidirien que no anem a posar una data perquè no tenien la informació suficient per posar una data. Se va posar una fecha per fer la reunió en els presidents, se posa una fecha que va ser el 26 d'abril, i una vegada arribat el 26 d'abril, claro, els presidents ja nerviosets, és normal, tenen que donar solucions a totes les comissions falleres, es començaran a posar-se en contacte amb mi, i entonces el dia 1 de maio vaig fer un marató en una vesprà i vaig reunir telemàticament en els 35 presidents de les comissions, explicant-los quina era la situació real i quines eren les coses, els pros i els contres que anem a trobar-nos en el tema d'avui en dia. L'únic problema que n'hi havia és que a mi ningú em garantitzava que una data on se poguessin celebrar les falles dignament com se deuen de celebrar. Entonces, arribat a aquestes altures, jo vaig explicar als presidents que a fecha d'avui la màxima reunió de persones eren 10 persones, una separació de 2 metres, i nosaltres en aquests números no podem ni aguantar ni un dia més. Per quin motiu? Tot el món que coneix el món faller, una falla no se fa en 2 dies. Una falla necessita un temps, necessita un temps per a poder iniciar un exercici faller i poder pensar en els actes i totes les coses que té que fer, bé siga llibres, bé siga coses, en tot el que és la relació del món faller. Entonces, jo tot el que passava el mes de maio, se ho explicava als presidents, que ho veia molt negatiu. Molt negatiu, perquè jo no puc celebrar unes falles en el mes d'octubre i estar celebrant unes altres en el mes de març. Entonces, tot el que anava passant el temps anava en contra de nosaltres. Després, tots tenien clar que no era una cosa agradable per tots els gremis i tota la gent que ens envolta a nosaltres, com poden ser músics, artistes fallers, modistes, floristes, supermercats, alimentació, beguda, tot. Clar, l'interès de tot el món és que se celebren les falles, però també hem de mirar una cosa molt important en la població, que és el que vas comentar jo als presidents, perquè tinguem més debats que tinguem que tindre. Nosaltres no podíem posar una data i després que no la poguessin complir. I després dir, anem a tancar l'any i a començar-lo. Entonces, estarem raonant, estarem explicant, i ahir se va fer una reunió telemàtica en els 35 presidents alhora, en el senyor alcalde, en el senyor consell de festes i en tota la meva junta directiva. Se va fer la votació i se va decidir que les falles d'Alzira se tancava l'exercici 2020 i se donava inici al 2021. Això implica una qüestió que la gent de a peu de carrer té dubtes, no? És a dir, les falles de 2021 seran les falles de 2020, el que vol dir que el pressupost que aneu a tindre, com va ser? En quins diners aneu a comptar en aquestes falles o com aneu a fer aquest tema? Mira, de moment el que puc dir molt clar és el que ha passat en el 2020. Nosaltres, les meves instruccions a tots els presidents són les següents. A veure, jo he dit als presidents que a mi em preocupa molt el gremi d'artistes, el pirotècnic, els músics, em preocupa tot el món, perquè siguem humans i estem per col·laborar tots uns i altres. Però a mi, en realitat, la preocupació més gran que tinc és en el faller d'Alzira.
en el faller. Per quin motiu? Perquè el faller paguem unes quotes molt elevades, tot el món sabem que ser faller, encara que n'hi ha que es pensa que no és el que hem de gastar diners i a veure, t'ho dic així, clar, a un faller li costa molts diners el ser faller. Estem parlant de quotes de 400 a 600 euros. ¿Vale? El meu comunicat als presidents va ser que si que les coses d'artistes, de gremis que treballen per les falles del Sira, intentarien parlar en ells i se resoldrien a poc a poc. Però que jo es demanava, per favor, que mimaren al faller. Mimaren al faller. Perquè tots tenim molt clar que ara estem en una pandèmia, però també tenim clar que després de la pandèmia ens vindrà el derroche econòmic. Vol dir, la caiguda econòmica. Les cases col·laboradores, els fallers que no podran ser, quin porc el senso faller pegui un bac en el Sira. A veure, i que l'Ajuntament tampoc ens aportarà els diners que aporta en un exercici faller. Defenent-me del 2020, te tinc que dir que la majoria de gasto, vale, a mi me tallen les falles el dia 14 i si me tallen les falles el dia 14 me queden 5 dies de falles. Jo, el pressupost de 2020, pràcticament el 85 o 86% del gasto dels diners de la subvenció de l'Ajuntament, jo el tenia ja gastat. Vale? A part de que l'Ajuntament mos demana una pretensió i ho aprova en un pleno, que vosaltres esteu sabedors, igual que tot el poble del Sira, i s'invertissin una quantitat de diners del pressupost de 2020 per a la gent necessitada i per a la gent que necessita pagar les primers primers remeis, com pot ser llum, aigua, que no, per desgràcia s'han quedat sense feina, s'han quedat sense alguna cosa. I entonces mos agarra a totes les parts festives, perquè això és públic, i a totes les partides del pressupost de 2020 mos han llevat diners. També sabem que no anem a tindre el mateix pressupost. Entonces, segons el que mos donen, perquè, claro, així la Junta Local Fallera, el que entén un poc de falla és a què treballa. En el pressupost de l'Ajuntament, que tots se fiquen ahí, però després nosaltres doblem el pressupost quasi en entitats, en donacions d'empreses, en coses d'aquestes. I aquests diners no sabem si anem a tindre-los. Entonces, jo l'únic que he dit als presidents és anem a esperar, anem a veure i veurem quan movem. I això és l'altre, que no sabem quan mourem les falles del Sira. N'hi ha una figura bàsica i fonamental dins de la festa fallera, que és, en aquest cas n'hi ha dos, que són les falleres majors del Sira, perquè està clar que sí que cada falla, més o menys, d'alguna manera, pues, repetiran. Suposadament, les falleres majors del Sira hauran d'acabar el seu exercici. Mira, fa un rato ha tingut un debat en Junta Central Fallera de València, perquè te dic que al final i al cap acabaran fent el mateix que nosaltres, perquè a ells s'han posat els gremis un poquet molt damunt. ¿Vale? Entonces, estan prenent unes decisions que jo, parlant amb el meu amic Ramon, ja dic que s'enganyaran, t'ho dic així, clar. Vale. N'hi ha que pensar en una cosa. El 2020 han tingut la desgràcia que han tingut. ¿Vale? Però és que pareix que la gent que encara no ha suspès, jo he esperat fins a tope per suspendre, perquè els meus presidents prenguin una decisió, o jo no vull dir els meus presidents, els presidents preguntaven en les comissions si ha sigut una decisió col·lectiva del món faller, t'ho dic així, clar. Ha sigut el món faller del Sira que ha suspès les falles 2020. Per quin motiu, un dels principals que vaig dir jo als presidents del Sira, que jo sí que acabaria les falles de 2020? Primera, per el tema fiscal. Tu tens que aclarir comptes d'any a any. Encara que nosaltres sabem que estem clavats entre mig any i mig any, però igual que se tenen que acabar comptes. Entonces, n'hi ha o no n'hi ha superàvit. Ja està això clar el papeleo. Després, lo siguient, el que estàs parlant de les falleres majors, que això és un tema que pròximament, esta setmana que ve, tindrem una reunió amb tots els presidents per parlar dels màxims representants de les comissions falleres i de la ciutat del Sira, per tractar aquest tema exclusivament. Perquè pensa només que si o la Junta Local Fallera que cometa l'error este, per mi està equivocant-se. Perquè mira, aquestes xiquetes, les dues falleres majors del Sira i les seues corts, el dia 14 de març, a punt d'agarrar el caramelo de la festa gran, se paralitza. Vale. Nosaltres tenim clar el que anem a fer quan els presidents ens donen el permís, per supost. Però n'hi ha juntes locals que no puc entendre perquè jo arribo a una conclusió. Si tu, en el 2020, no li has complit l'any i tu a les falleres majors del Sira, del poble que siga, es dius que l'any que ve no participen i fas candidatura nova que no sé com van a fer-la, i mous 2021, ha llançat a perdre dos anys, el 20 i el 21, perquè li has llevat a les màximes autoritats més reina de cada costat. Entonces,
El meu plantejament és que tornaran a repetir les xiquetes i que seguiran, però ja et dic, sempre en permís i en autorització dels presidents de les falles i de l'Ajuntament d'Alzira, per supost. I com creus tu, Jaime, que el teixit comercial que envolta el món de la falla, estàs parlant dels artistes fallers, que és la peça clau. N'hi ha una qüestió que és, si no n'hi ha falla, no n'hi ha festa. Els fallers, pràcticament, els artistes fallers van a deixar de fer falles durant un any. Però nosaltres, jo penso, parlo també com a faller, que d'alguna manera haurem de resoldre, en companyia de les administracions, fer força per a que ells també tinguin una eixida. Però després, ja passant al teixit comercial, tu bé ho has dit abans, estan la gent de les flors, està la gent, les sales de banquetes, perquè si realment repeteixen les falleres majors, les sales de banquetes ja han fet les presentacions, ja no cal fer presentacions, i aquestes persones també deixen d'ingressar diners. És que fan bordats, les indumentaristes, vull dir, és molt complicat, és una decisió lo que n'hi ha que tindre per a poder prendre-la i minimitzar els mals. Mira, jo te tinc que ser molt clar. En aquests moments, els artistes fallers, vale, te puc dir que ells han menjat molta peça en València Capital, vale, per això tenen tot el dia que tenen allí. Els artistes fallers d'Alzira, els que fan les falles d'Alzira, tot en un grup, ens enviaren una carta remitent a Junta Local Fallera i me digueren que volien reunir-se amb mi, no ens podien reunir però parlaren per telèfon, ¿vale? I ells me passaren una idea que a mi, la veritat, tinc que dir que m'agrada moltíssim. Jo crec que pràcticament el tema artistes fallers el tinc solucionat, però me queda moltíssim més de gremi que se tenen que solucionar. Com? No ho sé. Mira, primera i fonamental, saps que l'Ajuntament de València, però sobretot per desgràcia, dona un 25% als monuments fallers de València. La primera reacció que ha fet ha sigut que ha augmentat un 36% del preu del monument, vol dir que van a donar-los un 60% dels monuments d'enguany. I segons el senyor president de la Generalitat, van a donar-los el 100% des de l'any que ve. Bueno, això és un xollo. Però, clar, són 380 comissions falleres. Quedem 900 comissions falleres en el resto de la comunitat valenciana. Perquè estem fent reunions i estem ajuntant-nos perquè no ens pareix correcte la decisió que ha pres la Generalitat Valenciana. Perquè fallers i falles seguen tots. Entonces, el que tinc molt clar és que els artistes fallers, un del mètode molt important i jo crec que pot funcionar, i vaig explicar-te en un momentiu, és que les comissions falleres en guany firmaran, sí, claro, això sempre que vulguin les comissions, Junta Local pot aconsellar, no pot obligar. Les comissions firmaran el monument de 2022, si volen un poc més augmentar de bombo, o com vulguin, a veure, jo us dic a ell que baralla i mitja, vinc a dir-te, un monument i l'alegre un poquet. Vale. I es començarà a cobrar des d'allà. L'únic que el que val és el monument de 2022, tenen que repartir els pagos per pagar durant 2 anys. Perquè l'artista faller puga cobrir els seus gastos durant 2 anys. És una idea molt bona, després de reunir-nos amb l'artista fallers, me pareix boníssima, ara falta que les falles les porten a la resolució, i jo em penso que aquest tema el tinc zanjat. Qui me preocupa moltíssim? El que tu m'has comentat. Modistes, els teixidors, el que és la indumentària. Me preocupa moltíssim perquè ahir sí que no sé quina solució. Ahir pues, intentarem que en el grup que estem de juntes locals de tota la comunitat valenciana, que n'hi ha 50 i pico juntes locals, més 60 i pico de pobles que no tenen juntes locals, estem tots en un grup exigint a la Generalitat que cobrisca també els gremis que voltegen a les 900 falles de la comunitat valenciana, el que volem intentar és que apareguin subvencions per a aquestes persones, perquè jo ho entenc. A veure, si hi ha una repetició de 35 falleres majors, són 35 trajes menys que tindran les modistes del Cira.
¿vale? Són 35 cortes menys de tela que se faran, 35 adreços menys que n'hi hauran. Jo ho entenc, però és que el mal ha vingut per tots, vull que ho entenguin. Ens reunirem, buscarem solucions, en aquest cas també estan els músics, estan els floristeros, estan tot el món. Però també hem de pensar que en el mateix problema tenim els electricistes, els obrers, els fusters, els camioneros, a tot el món. Això ha sigut una desgràcia que ha vingut i hem d'assumir-ho. Jo ho he dit, no me fa por la pandèmia, bueno, sí que fa por la pandèmia, perquè és una malaltia, però me fa por la reacció econòmica que tindrem en els pròxims anys. Ja no ho dic en els pròxims anys, t'ho dic així de clar. La veritat és que el cens faller pot pegar una davallada impressionant perquè la població no va tindre la mateixa alegria econòmica. Tan sols cal mirar les xifres que està donant el govern sobre el paro, sobre les ajudes que estan fent, i la veritat és que parlen de recuperació en 2022, però bueno, tot això caldrà també anar un poc mirant-ho. Com a part implicada, que ho saps, si tampoc n'hi ha, o sigui, si n'hi ha una repetició de falleres majors, si n'hi ha una repetició de monuments, no n'hi haurà concurs de llibret, perquè el llibret ja estarà fet, perquè el llibret estava ahir. Algo n'hi haurà. Algo n'hi haurà. Mira, a tots els remers, Miguel, segur que hi ha solucions. Vosaltres feu el millor llibre de la Comunitat Valenciana, t'ho tinc que llegir de clar, la prova està en... Quan una falla té tant de premi, t'és per alguna cosa, no? Vosaltres sabeu que gastem el llibre, i el llibre el gastem per a posar les màximes representants, el boceto de la falla, això, allò... Claro, està fet el llibre. Aquest llibre està fet. Però jo no les plantejo així com el teatre sí que m'aperilla per dates i reunir gent. El llibre jo crec que sí que se podrà treballar. Podríem inventar alguna cosa de llibre. A veure, és qüestió de vosaltres. Tu saps que la meva junta directiva, des que jo he entrat de president, dona l'exil. Jo he seguit als presidents. Farem els actes que vosaltres voldreu. Jo et puc dir que en aquests moments les falles més o menys vindran a moure, poc m'enganyaré, però vindran a moure en l'acte de recompenses, i potser l'acte de recompenses estarà clavat dins del mes de gener o principi de febrer. Que entonces calcule que estarà tot i que estigui la vacuna, que Déu vulgui. Perquè no m'aperilli el 2021, t'ho dic així, n'hi ha clar. Però sí que se pot fer alguna cosa. I més vosaltres, en l'ingeni que teniu tota la gent que feu llibrets, perquè feu els millors llibres, així en el Sira jo ho tinc molt clar, home, n'hi ha també, perquè tu coneixes millor que jo les entitats com el Mocaor i com moltes més, que fan uns senyors llibres també. Però els millors llibres de la Comunitat Valenciana estan en el Sira. I jo crec que vosaltres teniu prou ingeni per pensar alguna cosa de fer de llibre. Encara que siga més reduït, encara que siga... que apareguin els màxims representants i dos flaxades, a veure, no fer un llibre com s'ha fet sempre, o fer-lo. A veure, teniu l'opció vosaltres, podeu decidir, les comissions i la gent. I respecte al que tu dius, n'hi haurà molts actes que no se faran. Quan vas parlant amb els presidents, un dels motius de les suspensions és perquè fer unes falles per estar en el casal que no te deixen estar, t'ho dic així, n'hi ha clar, perquè els casals s'obriran quan l'Ajuntament dona el permís perquè s'obrin els casals, perquè nosaltres estem dins del grup de gent a partir de quan es puguen reunir més de 100 persones mínim, i encara estem en el 10% de 10 persones, imagina. Doncs imagina't quan t'arriba a l'altura de la Junta Local Fallera, que en els tres actes més importants del Sira, com és l'ofrena, com és el passodoble i com és l'entrega de prèmits, reunir-se entre 5 i 6.000 persones, i després t'arriba les majestats de migdia que te reunís, n'hi ha dies que reunís entre 8 i 10.000 persones. Jo, per no poder fer aquests actes en falles, per treure els monuments, cremar-los, em pinto molt, això no és fer falles. Això és fer una xapussa, que és el que porta en camí molts. T'ho dic així, n'hi ha clar. I llibre... I parlant en concret de la Junta Local Fallera, cada any n'hi ha una renovació de càrrecs, cada any, en fi, igual se'ho deixa algun component, entra un altre... A tu encara te queda, si no recorde mal, un any d'exercici faller com a president. Vas a acabar-lo, suposa, i n'hi ha moviment per part de Junta Local? No, Junta Local pràcticament la tinc tota, llevant de dos xiquilles que per motius d'estudis, una i altra per motius de treball, em digueren que sentim-ho molt
que col·laborarien o que podrien, però que no, però la Junta la tinc sencereta, la Junta no, no me n'ha deixat en ningú moment. Inclús han arribat a plantejar, de, perquè, clar, ara tindrem que fer un escrit, tindrem que explicar les comissions, que tindran que repetir els presidents per acabar l'any en companyia de les falleres majors, tot el normal, i així en plan broma han dit, bueno, però nosaltres també tindrem que repetir un any més, i jo s'ha dit que sentit molt no, sentit molt, saps que m'agraden moltíssim les falles, és la meva locura, però jo penso que ja arriba l'hora de que Jaime Boigues se'n vaig a casa, i estic un poquet en casa, i faré el 2021 perquè me toca fer-lo per tot el que ha passat, però després, si un company meu, el que vulga, vol presentar-se, jo molt de gust, l'aconsellaré, l'ajudaré, però l'etapa de Jaime Boigues en el 21, el dia 20 de març, quan crec que les falla, l'etapa de Jaime Boigues s'haurà acabat, Miguel. Pues Jaime, tens ara la càmera de Ribera Televisió perquè te dirigisques al món faller, perquè el món faller estem seguint per els comunicats, per WhatsApp, estem seguint per Facebook, però ara tens l'ocasió de parlar amb tot el col·lectiu faller. Moltes gràcies. Pues bueno, Falleres del Cira, simplement vos tinc que dir que ha sigut una mala sort el que ens ha passat en 2020, però són coses, igual que tinguem en el 82 i en el 87, són desgràcies que venen, les tenim que assumir, que ha venut amb nosaltres, tinguent-ho conforme ho tenim ell ja, que era hora d'eixir, però l'únic que demane és un poc de paciència, les falles jo crec que tenen prou capacitat d'arreglar a tots els fallers els problemes que puguen tindre, vos ho dic així, no hi ha clar, perquè problemes vindran, és normal, però anem a intentar fer unes falles dignes pel 2021 perquè tot el món s'ho passi molt bé i poder plantar el monument al carrer i tornar a lo d'antes. Vull que penseu que va ser un esforç enorme, perquè econòmicament comprenc que tots els fallers vindrà el que vindrà i vos dic que no pregueu mai l'esperança, que jo crec que les falles vos apoyaran, crec que entre el que tenim d'aquest any passat i el que ens demanen les comissions de nou, crec que podem fer un any molt digne. Penseu que avui per avui les falles del Cira són molt importants i vos puc comunicar a tots que inclús han hagut moltíssimes juntes locals que han estat esperant a veure quin moviment feia la junta local fallera del Cira. Ens han demanat consells i nosaltres també han demanat a muntó. No penseu que és una decisió fàcil de prendre. No és fàcil de prendre, però vull que entengueu que era precís. S'ha fet per el bé de la humanitat, per el bé de tota la gent. Jo, per fer unes coses mal fetes, vos dic la veritat, no les faig. I l'únic que dic és que tinc la moral molt alta i espero que el 2021 vulgueu disfrutar de les mascletades que havíem preparat fa un any, que ara renovarem els contractes en els pirotècnics per fer-les l'any que ve, i dir-vos això, que tingueu paciència, continuem tots en casa, que és la meta que ens manen i ens diuen, i poquet a poquet jo crec que posarem la maquinària fallera. No deixeu de col·laborar en les vostres comissions, perquè de alguna manera el món faller i les falles del Cira les fem els fallers de la població. Dir-vos això, moltes gràcies per la comprensió que heu tingut, espero que el 21 sigui una meravella i el que us dic, visca per sempre les falles del Cira i lluitarem per elles. Pues molt bé, moltes gràcies, Jaume Boigues, president de la Junta Local Fallera del Cira. En aquests moments tan durs, tan greus que estem passant, tant la societat, perquè cal dir-ho, la societat està passant-ho mal, però la festa de les falles no s'escapa a aquesta situació i, per tant, crec que la paraula que haurem d'utilitzar és reinventem-nos els fallers perquè, si no, anem a caure en les mateixes errades. Moltes gràcies, Jaime. Moltíssimes gràcies.